A veure, digue-li a la càmera, què vols? Mira, mira, què vols? Digue-li, com vols anar? Vull anar allà i també a la... Sí, al Marcel, perquè t'has mullat. Perquè et vols mullar, no? Vale, podem mullar. Eix! No et digues molt fort. Eix! Eix! La Rosa també entra en nenes.
Estoy muy atrás, Jordi. Molt bé, Marcel. Ui, la Marta. Que xulo, eh? És l'última, la Marta? Sí, no?